deseamos todos y todas y todes cumpleaños feliz. Bueno, gràcies. Bon dia, bona vesprada o bona nit per a quan sigui que escolteu este podcast. Som Gemma i Nerea i això és Gent Emprellat. Ole! Bueno, és que avui és el cumple de Nerea. Moltes felicitats. Ai, moltes gràcies. Són molts anys. Jo no sé quan ha passat tant de temps. Sí que és de veres que són molts, Acudiu. Sí. L'altre dia estava típic dinar familiar i vaig dir, vaig a complir... És que no vaig a dir la xifra perquè no, és no que... la digues. Sí, o sigui, ja ho saben, però no fa falta que jo ho diga, saps? Claro. En plan, la gent ja sap quina edat vaig a complir, Sí. però jo no vull saber. A més, és l'edat promedio des que mos escolten. Sí, és veritat. O sigui que... Bueno, fatal. Entonces, això que estava en el dinar, tal, i jo vaig dir l'edat i tot el món, però com vas a complir tants anys? Pues això em pregunto jo. Ara se van a pensar que eres més major que lo que realment eres. Ai, sí. Estic creant És que és com de una... veres, en veritat. Estic Eres creant més com major. viejoven. Sí, eres més major de lo que realment eres. Veritat. Ah, que sí? Sí. És de veres. Sí. És que la pandèmia fa molt de mal, Ja ves? Perquè, literalment, o sigui, la gent ho diu molt, però del palo de... va començar la pandèmia, tenies 18 anys i de cop tens... No, tu tenies... Diu, jo tenia 17. És que cágate. Vaya tela. I de repente l'any que ve a caer en la carrera. Però tu te pots callar un poquitito. Ok. Bueno, avui se cumple de Nerea. El dia que esteu escoltant esto, així és que moltes felicitats, podeu felicitar-la. I res, anem a començar amb les notícies. Anem a comentar què és el que ha passat en esta entrada d'any, que, bueno, feliç any, també. També. I feliços reixos. Jo sóc del team que diu reixos i no reis. A mi Jo reixos, que se me plene la boca. Ai, en una X ben posada, o me posen una X al punto que em lleven todos los demás. Pues sí. Però, bueno, així estem juntes gravant això. Una altra volta. Una altra volta. Ja... Claro. Crec que serà l'última en un poc de temps. Sí, molt mal, molt mal. Ja tornarem a les connexions inestables de wifi, però no passa res. Tot anirà rodadíssim. Vosaltres ni s'enterareu. No passa res. Bueno, sí s'enterarà. He demanat a reixos que te duguen wifi. Jo una tarifa plana en condicions. Ah, que sí? Sí. És que, xica, jo me vaig posar a pensar, què necessite? Més que això, és que, xica, res, que te vaig a dir. Te va aparèixer un wifi sí. baix l'arbre? Perfecte. Sí. Pues ja me donaràs, Molt bé. Bé, anem a començar parlant d'això que hem sentit, perquè jo ho he sentit molt. I entonces sí? jo he dit, bueno, igual n'hi ha gent que també ho ha escoltat i no s'entera com jo, per molt que ho vaig escoltar. Entonces, què vaig a fer jo? Pues vaig a contar-ho. Vale. És el que toca. Estic parlant de que el passat dimecres, crec que va ser 4 de gener... Va ser dimecres? Sí, crec que sí. Ara sí. La Terra va entrar en el perihelio i va registrar la seva velocitat màxima a les 4:30 de la vespre, hora peninsular. Entonces, això què vol dir? Això vol dir que el planeta ha alcançat el punt més proper al Sol de la seva òrbita. I això és algo que se produeix en la màxima velocitat orbital, accelerant 3.420 km per hora del promedi. No? Això, la traducció que és? Que anàvem a tot hòstia, claro. no? Tu llegeix això i te quedes en plan... Sí. Uau. Jo no entenc res. Entonces, espérate, vaig acabar de contar la notícia, ¿vale? Vale. Contar-la, que no entendre-la. Són coses diferents, ¿vale? La cosa està que la Terra gira alrededor del Sol. I entonces esta ha sigut la volta que la Terra més s'ha arrimat al Sol i més ràpid ha anat, Vale. saps? Sí. I per això, i fa la volta que fa en 365 dies en 6 hores. Per això, febrer, cada 4 anys, té un dia més. O menys. Més, un dia més. Bueno, lo que siga. Entonces, això va... això és per la llei de Kepler. Entonces, una volta tot esto dit,
qui s'hagi enterat, enhorabona per ell, no és el meu cas. Jo tinc moltes preguntes. Digues. Pregunta número 1. Què fa que la Terra gire tan a pressa? No ho entenc. Però tu eres terraplanista o què collons està passant així en este podcast? No ho entenc. Plan, per què de repente més a pressa i menys a pressa? Perquè li ha rotat. Sí, veritat. Tenia pressa. Ha rotat, literalment. Sí. Vale, després, per què tan a pressa com per fer la volta que fa en 365 dies, de repente en 6 hores? Que heu deixat a última hora? Que arribava tard. Claro. És que arribava tard. Vale, una altra pregunta. Si és quan més prop està la Terra del Sol, per què no fa calor? A tu això no te pareix que faci calor? A veure, sí que és de veres que me pareix que faci calor. Però tanta calor com per estar el més prop del Sol? Ja, però és polos, saps? En plan, és diferent. Ja sé que estem ara en l'altre costat, Sí. però encara així estem prop, no? Per què no fa més calor? A veure, fa més calor. Però no tanta com per estar lo més a prop. Ja, però com estem en l'altra part, entonces Però és com que nosaltres ho en- notem en una diferència, tipo, si normalment fa un prou de fred, pues ara fa un poquet menys, saps? Bueno, un poquet prou menys. Per què és del canvi climàtic? Diuen que és per el canvi climàtic. Segurament serà una part, però també serà perquè estem més prop, no? No sé, jo en el meu cap té sentit. No, sí, crec que en plan, entenc com el punt ahí directe. Però no sabia explicar-te perquè jo no tinc ni pajolera, tia, o sigui, te vinc a dir. Però que tenia pressa, que això és la conclusió. Bueno, jo no entenc res, jo simplement he dit, tinc preguntes? I les sense vaig a dir. resposta. Sí, sense són resposta. preguntes retòriques, i ja està. Però és que sí, literalment perquè no vull que me conteste ningú. Exacte. No vull saber la resposta, jo crec. Són dubtes existencials que jo tinc. En plan, que jo faria el típic vídeo de TikTok, en plan, preguntes que no, o sea, que no entenc. I que ningú entén i no sé per què s'ha normalitzat, saps? Pues això és. Això és. Hasta así la rigor periodística. No, bueno. Hem començat fort, Hem començat por todo lo alto. He començat literalment que no s'entenem ni del temps. Però, ni del temps, literalment. Literal. Ni del temps. Bueno, un altre temps que mos agrada, que és el millor, que personalment jo estic completament viciada i a Gemma simplement li agrada que la gent balli i prou, Sí. és el temps del Benidorm Fest. És que m'encanta. I ara, bueno, ara no, fa ja un parell de setmanes van eixir les candidatures de tots els que van a participar en el Benidorm Fest. Nosaltres no anem a comentar-les en profunditat, ¿vale? Ui. Exacte, avui se lliureu. Aclaració. Avui se lliureu, però per això volem que estigueu preparats pel moment en el que haguem de comentar-ho i comentarem cançó per cançó i aneu a cagar-se així la pepa, tu. Sí. O sigui, és que aneu a dir, per favor, aquestes xiques que paren de xerrar. Així que escolteu-vos les cançons, estan en la pàgina web de Radio Televisió Espanyola o en Spotify. En YouTube també. I en YouTube també, o sigui que... Te n'has anat tu ahir ja a Radio Televisió És Espanyola. que van eixir primer ahí, entonces yo estaba ahí escoltant-les bueno. el primer dia perquè no estava El en origen, YouTube, el origen. i jo, sí, me encanta esta cançó. Però Però bueno, no està el vídeo, saps la cançó? Sí, eso és la cançó. Entonces, jo perquè- no sé si van a ballar o no. Però és que això serà quan tu i jo ho comentem, que és quan seran les semifinals. Ah, vale. Vale. Que Xica, que bé. són els dies 31 de gener i 2 de febrer i la gran final, en plan, que ja hi decidiran qui va a... Eurovision! Te la deixen per tu, sabia que tenies ganes. Serà el 4 de febrer de 2023. Això és dissabte. Bueno. Qué rico, Qué Bueno, la rico. que se viene, bueno. Pues ja sabeu, així que escolteu-vos la cançó, que vindrà xapeta... Bueno, les cançons, que vindran xapetes bones, pa estar previnguts. Que n'avisa nostra traïdora. Pues sí. Bueno, seguint un poc en el tema de Benidorm, Comunitat Valenciana, València, molt bé, ahí volia anar. El Bioparc de València. Vaig, concretament al Bioparc. I tu diràs, què collons ha passat en el Bioparc? No ha passat una cosa... O sigui, en veritat no és el que ha passat en el Bioparc. Vale. És el que ha passat en la notícia sobre el Bioparc. Ara ho entendreu tot. Jo he llegit una notícia del Bioparc de València. Vale. Sí. Vale. Però és que el que ha passat en el Bioparc, vale, en Reixos, concretament, o sigui, a Ir, és que han deixat caixes
enrotllades en paper de regal, o sigui, regals, literalment, Vale. que els animals s'han trobat ahí quan s'han despertat i els han tingut que obrir. O sigui, literalment han passat a Reisol, literalment, en el puto bioparc. Vale. Entonces, els animals les han obert i dins n'hi havia menjar, en plan, coses que als animals els agraden, saps? Tipo, jo què sé, el premi de l'animalet, ¿no? Un os o lo que siga, vale. Hasta ahí, todo perfecte. Claro. Vale, pero es que yo he vist la notícia en un vídeo que ha pujat El Mundo, Vale. que era un Reels d'Instagram, l'ha pujat tal, i hi havia una veu en off. O sea, les imatges eren literalment el que acabo de descriure i hi havia una veu en off que estava contant la notícia. Entonces, la veu en off literalment ha dit que els animals estaven pletòrics d'alegria. I és un animal que literalment té dos expressions facials. La normal i la d'enfadat. O sea, però ella diu que Estan pretòrics. pletòrics d'alegria. M'encanta quan li donem com sentiments, tipo... els animals tenen sentiments, saps? Sí. Però com que li donem sentiments humans, saps? Tipo, és com... Què collons m'estàs dient? Bueno, però jo això estic a favor, saps? Home, O sigui, esta jo també, en plan, notícia... jo sé que quan la meva gossa ve i vol estar damunt meu és perquè me té carinyo, saps? En plan, vol estar junt a mi, ok, jo entenc aquest sentiment, però com dir-li pletòrics d'alegria, però Ja però tu? Exacte. Mira, jo estic ara molt viciada a uns vídeos de TikTok Bueno. que són literalment, perquè en TikTok ara, per qui no sàpiga, n'hi ha un filtro de veu que te canvia la veu i te la posa com si haveres... Sí. Com si haberes tragat helio, ¿vale? En plan, aguda, que fa risa. Entonces, jo seguisc a uno, és que el vaig a dir, se diu Lucas. O sigui, busqueu Lucas Taylor's Version. Se diu així, no? És el millor. És un gos salchicha que la seva ama li posa la veu. I diu, hola, amigos. M'encanten aquests vídeos, estic completament viciada. Però, xica, una cosa és que la seva ama sàpiga com està el seu gos, Claro. i l'altra que una periodista del Mundo diga que estan pletòrics d'alegria. És Que he no vist puc. un mapatge agafar... Literalment, però és que és un animal, tio, jo no sé quin animal és, però és un animal, en plan, com tirant més a xicotet, saps? Com un gos de xicotet, però no és un gos, en plan, perquè té com un nas superallargat. És com un oso hormiguero, pot ser? Sí, se pareix, però crec que no és literalment, o igual sí, i jo no sé com és un oso hormiguero, però és que literalment, en plan, és que no pot ni somriure, saps què te vull dir? En plan, és que la boca no li dona per somriure. Entonces, com sap que estan pletòrics d'alegria? No ho sap. Jo crec que té una connexió que nosaltres no tenim. No, des de Ella és luego. una privilegiada. En els animals del bioparc. Una avançada en el seu temps. És que... No sé, m'ha fet molta risa. Mare de Déu. Això vull dir jo. Altra cosa que és que per flipar també te vaig a dir. Que bueno, els regals de Nadal han vingut els reixos, però qui tenia que vindre també era el senyor de Putin, que ha decidit que era molt bona idea donar 36 hores de tregua en la guerra d'Ucraïna per la festivitat en plan cristiandat ortodoxa, saps? I direu, ai, que bo. Bueno, a veure, també podria parar Sí. a Xina, Desde saps? No, luego. en plan d'arrel, però bueno, igualment ha respectat. El cas és que jo he vist per la tele que, bueno, en l'informatiu deien que se ho havia passat pels sants collons perquè havien bombardejat no sé quina regió d'Ucraïna, o sigui que, bueno, 36 hores jo diria que ha sigut una estimació. Sí, desde luego. Era un propòsit. I com Sí. tots els propòsits del món, no s'ha complit. S'ha avançat molt en els propòsits. Ha volgut fer un propòsit. És que, veus? I això és la prova. Ai, me sent supermal, però no sé, aquestes coses te vinc a dir. També, bueno, un altre regal de Nadal i una altra estimació que ha fet la intel·ligència d'Ucraïna és que diuen que a Putin li queden 2 telediaris perquè té càncer. I bueno, així n'hi ha un tio que vaig a dir el nom, que cuidao, Alexei Arestovich, i així mateixa... Mira, té un nom de que jo confio en ella. Sí, Te vaig a dir. completament. Si s'haverà dit, jo què sé, Pablo, pues no. Pues a mi el nom Pablo em dona confiança en Però plan... perquè tu tens un amic que se diu Pablo. Exacte.
Home, si jo tinguera d'amic també confiaria en Pablo, no te jode. Però tens un amic que es diu Alexei, jo em preocuparia, Quasi. Alexei. Quasi. Per ahí. A veure, si li diuen Àlex, pues sí. Exacte, pues per això te... Segur que en sa casa li diuen Àlex. Sí. En casa dels meus amics Àlex també. Segurament. Ja està. Pues este home diu que ell sap en certesa que des de l'any 2020 que Putin està molt malalt i que té Home, pues càncer. tanta certesa, o sea, tan malalt no estarà, no? Perquè si és des de 2020, Ja han passat 3 anys, en la broma. en la brometa. En la brometa. Sí que és brometa, sí. Bueno, com no sabem res, simplement és una notícia que ha dit la intel·ligència d'Ucraïna, pues ahí la deixem. Si és veritat, pues ja ho veurem. I si no és veritat, o sigui, i si és veritat, potser no ho vegem, que també és una altra. Així que Pues sí. nos deshacemos del tema. Però bueno, una altra baralla en el panorama internacional actual és la de Harry, el príncep Harry i William. Vale. Que no Guillermo, ¿eh? No, Guillermo és en el reality. o Harry y William o Enrique y Guillermo. Enrique y Guillermo son els meus tios. Bueno, però això no se barallen, o sí? No. Pues ya está. Está Enrique y Guillermo, los buenos y los malos, no passa res. És que se donen bé i és que se donen malament. Jo vull que m'expliquis això, perquè, o sigui, jo ho he vist com molt per damunt, i ho he vist molt per damunt, jo no m'he vist el reality tampoc, i diuen Ai, que... mira, jo avui sí, jo ja m'he acabat de Crown i m'he vist, me l'he clavat, però vamos, senceret el reality este. Te ja ho se dic, sap tota la història de la terra, tu. Nyam, nyam. Vamos, me l'he tragat, Pues vull que m'ho expliques, perquè és que, o sigui, he vist que també ha tret un llibre o no sé Sí, què. sí, per ahí van els tirs. Ah, vale. Spoiler. Vale, jo Perdó. t'ho explique. No Digues-me. tu no patisques de res. Jo vaig a parlar d'Enrique y Guillermo, ¿vale? Des dos Producto nenes. nacional, Sí. primer que tot. Exacte. ¿Vale? Vale, lo que ha passat és que, bueno, una review, vaig a fer una review del documental Vale. de Harry i Meghan, que quan van la seva dona ja no és Enrique. Me pareix mal, Ai. saps? Que siga Enrique. És Harry. És que sí, és que està tot malament, Ai. Claro. Bueno. Que a mi damunt Harry, jo el veig... Claro, jo ara m'ha vist de Crown, jo ha vist com... Bueno, i en el documental també és ell de jove. Entonces jo ara l'associo en la cara que té de jove. No en la barba que té ara. I entonces, ese de jove no se dia Enrique. Se dia Harry. Que Harry té... A mi me sona com una persona més anglesa de veres, Sí. No sé per què serà, però... Perquè Harry crec que és el nom més anglès Sí. i més comú. Bueno, William... Bueno, és que s'han agarrat els dos millors, Està El top, bé. el top sí, dos. Sí. Bueno, anem a parlar d'Enrique y Guillermo. El documental de Harry y Meghan. Una és bilingüe. Vale, el documental este, la veritat és que està molt bé, perquè conten coses. Sí que és de veres que, òbviament, no sabem la història sencera i no puguem... Claro, William no va dir res, Jo. perquè ell ha dit que ell no vol comentar res, la Casa Real ha dit que no, tal. Però sí que és de veres que la credibilitat que té ixa minissèrie és molt alta, perquè ells també diuen en plan, mira, jo vaig fer això i he estat mal. Saps? En plan, no és que diguen és que m'han fet, no, és que jo també vaig fer, saps? O sigui que en plan és crític. Claro, sí. Aleshores, pues això, estan els dos ahí parlant, és molt entretingut visualment, perquè van canviant molt entre imatges de quan Harry era menut, de antes de conèixer, o sigui, conten la seva història des de que se van conèixer fins ara, per tot el que han passat i tota la pesca. La veritat és que està molt guai. Si esteu clavats en això, no és un... En plan, no m'ha encantat, saps? Però bueno, xica per informar-se, pues està exacte, bé, sí, saps? sí. Ja està, no passa res. Però bueno, això està molt guai. Què passa? Que sí que és de veres que en el documental no parlen. No parlen molt ni de la reina, perquè, claro, diuen que quan... O sigui, crec que són els 13 primers en la línia successòria, no se poden casar amb ningú sense l'aprovació de la reina. Sí, això és veritat, sí. Clar, però no diuen realment si la reina... En plan, no diuen... O sigui, diuen com lo que la reina té que fer, Però no diuen exactament si va dir que no, si va dir que sí, saps? En plan, com Vale. que en ella no se claven molt. Se claven més com en la Casa Real, en Guillermo també, en William, perdó. Anem a separar conceptes. En William i tal, però bueno.
el que ha passat ara sí, Enrique i Guillermo, vale? És que... Enrique ha tret un llibre Vale. que ell ja la venda la setmana que ve. Hasta ahí yo sé. Hasta ahí, vale. Hasta ahí. Pues en aquest llibre conta la seva vida. Perquè sí que és de veres que el documental conta la seva vida, però també està la de Meghan. Claro, en plan... Entonces, es un claro, no pot conjunte. estar, claro, no està completíssima. Entonces ella diu, bueno, pues més llenya al foc, no passa res, si total ja està encès. Ja Pues està. ara ja... Ara Aprofitar-lo. Claro. Entonces, això, ha tret el llibre, com en les seues memòries, contant la seva vida, les dificultats que ha tingut i tal. Què passa? Que conta molt explícitament que o sea, quan esta baralla entre germans sobre Meghan i tal ja va arribar a un límite, en aquest límit va ser quan Guillermo va anar a Can Enrique a comentar-li dos coses, saps? A dir-li-ho claríssim. Sí. I van acabar que Guillermo se veu que el va agarrar del coll, després el va soltar, després el va tornar a agarrar i el va reballar contra el poal del gos, que se va trencar. Ai, mare. Literalment, és que diu així. O sigui, ho especifica Sí, i tot. se rompió bajo mi espalda. Cito textualmente. Collons. Aleshores, pues això. Què passa? Que ara, claro, és un atac real, no. Reales, sí. Però és un atac a la Casa Real. En plan, un atac directe. Clar. Però la Casa Real de moment no ha dit res. Però, claro, després de jo haver-me xamat totes aquestes informacions, sé que no és la Casa Real en si com a gran institució la que té que dir alguna cosa, sinó Ell, no? El germà. Guillermo, com a Clar. tal. O sea, com l'equip que s'encarrega Vale. de tot el que comunicació. vulgui dir Guillermo. Sí. Clar, exacte. I no ha dit res. Pues bueno. Ni confirmo ni desmiento, ha dit. Ah, és que això és molt de Casa Real, en plan, Sí, veritat. no dic res, però bueno, Claro. ja s'oblidareu, tipo, allà ho deixe. Pues bueno, ja veurem si diuen algo. Jo crec que no. Jo crec que tampoc. Sincerament, sent la Casa Reial, és que ni de lluny. Però... també te dic, és que Guillermo, mira, jo després d'haver-me xamat tot esto, siguent jo, si Enrique té un fan, no, si Enrique té 100 fan, jo sóc uno. Si Enrique té un fan, sóc jo. I si no té ninguno, És que jo és que m'he me mort. ¿Vale? O sea, siguent jo, vamos, que jo l'agra i el bese, Fan T'ho dic. d'Enriquito, Sí, sí. Te dic que entenc a Guillermo, saps? Perquè és com que ell realment... O sea, no entenc que li hagi pegat i tal. O sea, la part que entenc és que al final a ell, a Guillermo, l'han tingut com molt... O sea, com molt més que a Enrique. En plan, tens que fer esto, en plan, Clar. saps? La importància, tal... Entonces Enrique sí que ha tingut aquesta llibertat de si vull me la pire i ja s'apanyareu, Sí. però Guillermo no. Entonces, claro, si Guillermo se la pira, s'endugas fills i tot, o sea, literalment s'acaba la monarquia. Sí, es queden a dos veles. Claro. Però és que tota la merda esta de la Casa Reial, en plan, en lo de Meghan, que és que ahí se va veure molt el racisme que n'hi ha, que, bueno, no era una sorpresa per a absolutament ningú. No, però en el documentari sí també se critica molt que realment tota la revolta en lo de Meghan, el racisme i tota la pesca, sí que és de veres que la Casa Real té la seva culpa, però sobretot els mitjans de comunicació. Bueno, és que és Els mitjans de comunicació anglesos se van tornar pirules del cabolo, que se'n van anar, ells dos se van mudar a Canadà perquè no es perseguiren i tenien una casa com al costat d'un llac, en plan, perquè era com una zona, era com una illa, literalment, on hi havia cases de mogolló de famosos i mai ningú famós havia tingut cap de problema i de repente aquells s'assomen a la finestra i se veuen a un puto paparazzi en una barca en el llac. Que ganes, Sí, Li ha posat empenyo. I anant a la porta de sa casa se veuen imatges de la càmera de seguretat en el periodista i s'anà mirant a veure per on està enfocant esta càmera, saps? Mare de un menut sous, chaval. La gent se va, vamos, el periodisme allí, Dios me salve. Dios me salve de tremenda mierdón. Sí. Mierdón son... És que, mira, vaig a contarte jo esta història des de el meu
primer plano personal, super molt personal, ¿vale? Jo torné d'Itàlia, ¿vale? I dic, uah, que ganes d'anar al Mercadona, perquè dic, no n'hi ha ningú puto súper decent en la puta Itàlia. Bueno, no passa res. Todo bien. Jo vaig, tal, en el Mercadona, dic, hòstia, quant de temps? Bueno, tot molt més car, perquè ja Era sabem. plorant en el Mercadona. Literal. No per els preus. També podria haver-ho fet, però vaig decidir En que ese no. cas. Vaig dir, no veo nada. Però sí que vaig veure una cosa. I és Acá on se tenen va anar la vista. És que jo vaig dir, a mi m'estan gravant ara mateix, en plan, això és una càmera oculta. Tu el paparazzi. Acá on enfoca. El paparazzi en la barca enmig del Mercadona, així, mirant-me. No, jo dic, esto està fatal. El cas és que d'això ve la notícia, de que han fet en el Mercadona uns sous, en plan com ja precuinats i tota la cosa. Vale. Així n'hi ha hagut molta polèmica perquè jo m'he enterat, o sigui, jo vaig veure com en Twitter i vaig dir, això a mi m'estan gravant, en plan, això és una broma, i a lo millor està en altres, o sigui, per exemple, en Portugal, saps que n'hi ha un Mercadona, jo dic que estarà allí. No, estava així, en totes les de la llei. I entonces jo vaig tal, i dic, això què collons és? El cas és que jo vaig veure un tuit que va dir, estos ous en plan precuinats són per a gent que pues, té dificultats per a moure's, en plan... Vale, ok, hasta ahí tot bé, me pareix una bona idea, però és que el cas és que el tio que va fer els ous no tenia aquesta intenció per a res, tenia intenció de, embutxacar-se la que no està escrit. No, i damunt, jo després vaig llegir com que li van fer una entrevista i ell va dir que si ara la gent li ha tret aquest partit, pues m'alegre. Però això no era la seva intenció. Però per ahí jo no anava. Clar, és que... Queda com un rei. Que... Bueno, l'expressió quedar com un rei jo crec que ja no significa lo mateix. No. Què significava? No, ni de lluny. No. Mare Déu. I espérate, que és que este tio es diu Javier Yucel. Javier. Jo tinc un amic que se diu Javier, però quan no va escoltar esto vaig a dir que jo no me fio dels Javiers. Ai, mare Déu. Quan li ho diga, veuràs. Dile-ho. Segur que no és sorpresa. Mare No, és Déu. broma. Bueno. No, però dels Javiers no me fio. Això No, és- jo això d'este no és broma. Javier en concret no em fie gens. No, veritat. Diu que des de que era estudiant ja somniava en fer uns sous en plan congelats. I jo dic, però això quin somni és? Mira, També te vaig a dir, jo la una cosa, gent, jo una cosa què sé, te vaig a dir jo. Somnia, també. pues mira, Claro. si vull ser periodista vull que estar ahí i tal, no sé què, que si... Jo crec que els estudiants No, són no. els que tenen uns somnis més mierdolos. No, Però si és este que no, nivell, és que... I si on va estudiar? M'agradaria saber-ho. Jo crec que seria un punt... En la weberia, perquè és que no entenc. Quin somni... O sigui, com t'apareix aquest somni en el cap? En plan, en els estímuls que tu tens alrededor, t'apareix aquest estímul en el cap en plan de fer ous congelats. És que jo estic fatal. Ous fregits. Fregits congelats. Congelats. És important. I res, això... És que haver tingut més sentit que haver somiat soles en ous congelats, com el tren d'este de TikTok, saps? Sí. Que tu congeles un ou, no sé si l'heu vist, sí. el peles, el partixes I deixen com així... en rodanxetes i després això ho fas fregit i pareixen mini-ous. Sí. Xica, això, haver estat millor. Ja, però és que estic veure ja fregit. Sí. Però és que, el que jo dic... A quin nivell... M'agradaria a mi saber com estava la nevera d'esta persona. No, pues fatal. En el És que seu és un pis home. d'estudiants. És que és un home, en plan, els homes vivint sols és un experiment. Jo crec que és que te jure que jo he de viure en un home independent que se té que fer ell les seues coses, jo em mude de casa. T'ho dic, és que no ho puc, Ho sent, però no ho sent. Ja s'ha acabat, o sigui, és que no. Ho sents, però ben a dins de tot. Ben a dins. Jo dic, és que és mi major temor. O sigui, no podria suportar-ho. I a mi és que la qüestió que dic, a veure, si aquesta iniciativa haver sigut en un fi, tipo, pues, ajudar a la gent que té mobilitat reduïda, Clar. que tal, que pues, té un propòsit, però és que este tio, el propòsit que tenia era ser un vago de collons que no sap fer-se ni un ou fregit. Que no m'estranya, és que Hombre, menuda saber- cara de panoli, per saber sí favor, que sap. busqueu la cara d'este senyor. És que este xic no està bé. Que si al final li han tret ixe partit de que la gent en mobilitat reduïda pot aprofitar-ho, mira,
genial, me parece genial Desde y que ho luego. continúe fent. Però este tío solo volia embutxacar-se diners. Però bueno, I se s'estan butxacant. i se s'està embutxacant. Sí, sí, és que és el pitjor de tot. Vaja, tu. Però bueno, ja anem a passar de comentar coses importants o en rellevància i anem a començar a comentar lo que mos canvia la vida a tots. Perquè això era un poc... Exacte. Bueno, tal, no sé. Ara ve lo bo. Ara ve lo bo. El amor y la El tensión. amor. I el desamor. Y el desamor. Nos encanta Nos siempre. encanta, sí, sí. Top 1. Temas de qué hablar. Top 1. Bueno, anem a començar fort. Nosaltres sabem que tots ho sabem, no passa res, però necessitem comentar-ho, ¿vale? Sí, es necesario. Laura Escanes. Es que... Ja sabem que ho va deixar en Risto fa uns mesos. Y se alegrem. Jo Sí, personalment sí. m'alegré molt. Jo m'he informat d'este tema com si a mi Laura me ho haguera contat. ¿Sabes lo que te voy a decir? Sí. Entonces yo así vaig a desvelar tot lo que jo sé. Tota la meva informació. Resources. Vale. Primerament, ja estaven mal des de fa molt de temps. Home, però és que això ja se sabia... I ho van deixar prou antes de les respectives publicacions anunciant que ho deixaven. Aleshores, partint d'ahir, i per a sorpresa d'absolutament ninguna persona del món, Risto ha mentit. Perquè va posar la data de final. El final públic és ixe. Té un programa que es diu Todo es mentira, com ell. Exacte. És que mos ho està dient i no ho estem entenent. Exacte. És que Nosaltres se riguem en plan, el gracioso. No, no és el gracioso, no. És És el de l'eyeliner. És el eyeliner, però mal, saps? Però mal, sí. Però l'eyeliner mal de que te'l tens que borrar perquè així no pots ir al carrer. Ell. En plan, deixa que plores, perquè dius, mala merda, En m'acaba plan, tio, me fa mal el puto ulla. Sí, que te l'has Sí, borrat 50 sí, voltes i ja no te queden ni les Se te queda sombres ni roig. I hòsties. tens que tornar-te a llevar la cara, posar-te No, crema, no. lavar... Bueno, eixe és. Bueno, és la sensació que mos dona Risto. Sí. Vale, què passa? Que tot això jo ho sé perquè... Li ho ha contat Laura Escanes. No, ho ha contat Laura Escanes. Però, com no puc confirmar exactament que m'ho ha contat Laura Escanes, tinc que posar una excusa. Entonces, la meva excusa és que ella va pujar com un recap de tot l'any, vale? I ella, en juliol, ja estava plorant per Risto, Bueno, saps? pobreta. Ploren per un home. No, per Risto. És que damunt és que Risto. Claro. És que és un home i l'home en qüestió és Risto Mejide, tio. Claro. Però jo he de dir una cosa. A mi Risto no me caia mal, A veure, a mi em pareixia un tonto de collons. Claro, tenia ¿vale? ahí el seu puntet de dir, chica, ¿y si te calles? Però no me caia mal, perquè sí que és de veres, això és una cosa un poc òbvia. Des de que va començar en Laura, se va relajar un tono, Sí. Perquè... Això, fíjate que és de veres, Sí, ahí tota la raó. I ara Però ja ha s'ha sigut- tornat a desmadrar. Ha sigut un cabró, en plan, Sí. tota la seva vida. Sí. I Literal. damunt ara saps què? Que era molt llarga, Sí, perquè sí. hasta que va conèixer a Laura tenia 12 anys, anava a pàrvulos i ell ja estava a punt de jubilar-se, macho. No, però fíjate tu que per a la gent que continuava com jo, en plan, bueno, tampoc, jo què sé, a veure, sí, ha dit coses, Ha dit moltes coses. però, xica, no sé, també tenia el seu punt, a voltes dia coses que eren de veres. Però, per exemple, Però, bueno, jo però- vaig veure una entrevista que va... O sigui, ell va ser jurat de OT. Sí, Tu has vist eixe... sí, ahir anava jo. Vale. Ahir anava jo perquè si algú encara tenia dubte de si li caia mal Risto o no, ara en TikTok, vamos, jo tinc tot el TikTok ple de vídeos d'eixa entrevista de És que- quan va criticar a no sé qui en OT Sí. i el presentador Javier Vázquez. Javier Vázquez li va dir tu en el meu programa no vas a dir coses homòfobes. Sí, perquè li va dir com... o sigui, tens que obrir com Perquè va més... valorar a un participant. Sí, va dir com que té 3 forats, que el que més té que obrir és la boca, encara que en l'acadèmia és normal que el que més obriga siga com el del cul, saps? Tipo, referint-se a, òbviament, un comentari mega homòfob, i entonces Javier Vázquez va dir, mira, tu en el meu programa no vas a dir hòsties, en plan... Però és que damunt va ser un rei, perquè Sí, va ganar, sí, sí. és que, vos no anem a contar, busqueu-lo, val la pena. Però, dime el nom del presentador. Javier Vázquez. Javier, un altre Javier. Bueno, este Javier me fie, no? Javier li va dir,
tu en el meu programa no vas a dir això, no sé què, i ara m'on anem a publicitat, no sé què. I Risto, no, perdona, tu a mi no me tatxes d'homòfob i te'n vas a publicitat. I ell, sí, I ell, a publicitat. sí, però és que damunt li diu, sí, perquè tu vens així i a tu te diuen el que tens que dir, però este és el meu programa. Jo sí faig el que me dona la gana, saps? Entonces limítate a dir lo que a tu t'han dit que tens que dir i cállate la boca. I mon anem a publicitat. un rei. És que ho va fer molt bé per lo que era i damunt els anys que eren, perquè això té pinta de No, ser... això és de quan Pablo López va eixir de OT. Pues imagínate. I després Pablo López, pues mira, imagina tot el que li ha passat al xico Nietzsche. Sí. Va estar en La Voz també, molts anys. Pues, o sigui, ha passat una catarra Sí. de temps. Per això dic Ha que... plogut. Ha plogut. Per això dic que encara així que fora un programa... O sigui, que fos un programa de fa molt de temps i que Javier Vázquez tinguera els ous de dir, Hombre, mira, claro. Tu en el meu programa no vas a dir hòsties homòfobes i, o sigui, en totes les de la llei, però, macho, menuda crítica no li haurà caigut, no m'imagine. Però bueno, És que a més, tot això, o sea, tot este recap d'informació sobre Risto Mejide no s'ha desencadenat per haver-ho deixat en Laura Escanes No. i que s'hagi desmadrat. No. S'ha desmadrat i ho ha deixat en Laura. Sí. Però no va per ahí. Va perquè ell va donar les campanaes. Sí. En Telecinco, crec. Sí, les van donar en Telecinco que absolutament ningú les va Ningú veure. les va veure. Entonces ell va dir, bueno, Cero rating. sí, com això va ser un cagallo, Mierdón. claro, pues n'hi ha que fer algo para que la gent s'entere de que jo he estat donant les campanes en Telecinco. Vale. Va, todo marketing. Però és que literalment Risto Mejide que ha fet tota la seva vida criticar a la gent per tindre atenció. Claro. Punt. O sigui, és que ho ha fet sempre. Des jurar sempre era com el Claro. malo, el que deia tal... El que, seu refrán preferit és que parlen de tu. Mal a poder ser. En sèrio? No, però... Però segur. però li ve al pèl. Però segur, No me l'acabo inventant. No. Però... Pues, li ve al pèl. Ojalá no, a lo millor no me l'he inventat. A lo millor és de veres. A lo millor l'ha inventat ell. Sí, El desde vegada luego. més. Ella és mi musa Ell és mi... en este refrán. Pues en això de les campanaes, el cas és que, bueno, com ja sabem, no li va veure ningú i va dir, bueno, pues vaig a dir la major animala que es me passe pel cap. I com que va fer referència, tipo, és que com que les campanaes necessitem, jo que sé, que se mos muiga un fill, o en plan, com fer notícia d'un embaràs, referint-se a Cristina Pedroche, que en les campanaes d'Antena 3 pues va revelar, bueno, que ja se sabia perquè li van xafar... Lo de Cristina Pedroche va ser que la revista Lecturas Sí. va donar la notícia de que estava preñada sense ella haver confirmat ni desmentit ni, Sí. ni haver anunciat ella O ni sigui, que li res. van xafar la notícia, Sí, i dies després ella va pujar una foto ja en David dient que sí, que estava emprenyat, que ningú li havia... O sea, com que una crítica a la revista Lecturas per haver desvelat aquesta notícia, Claro. que n'hi havia familiars que no ho sabien i Sí, se van sí, enterar sí, per sí. aquesta revista. La veritat que me pareix molt fort. Així estem en contra de la revista Lecturas. Però què és la revista Lectures? En plan cotilleo, xisme, però xisme del que no ens agrada, saps? O sigui, és com... a lo Desagradable. millor- Sí, es clava molt en la intimitat de la persona i si Cristina Claro. Pedroche volia pues, donar aquesta notícia en un moment que jo entenc Claro. que Bueno, segurament després- era un moment que també te vaig a dir en les campanades, pues, No, però tindre ella va més dir audiència. que no ho anava a dir en les campanes. Ella va dir que jo me la Pues- crec. Que a mi m'agrada molt Cristina Pedroche. Bueno, Però, a mi, m'és indiferent, però... me la però ella crec. va dir que això era una cosa personal i que ella no mesclaria treball i coses personals, en plan que òbviament no ho anava a dir, o tenia que dir 100% antes de les campanaes, Però no sabia quan. perquè en les campanes ja s'anava a veure, que no estava literalment plana de panxa, Claro. perquè Sí, ella sí. està molt muscular. Sí, perquè fa molt exercici, això sí que ho sé. I després, l'altra cosa de que se l'havia mort un fill és que Ana Obregón, que també donava les campanaes, no sé en quina, en la 1, No ho sé, jo. la 1 Ni pot idea. ser, no ho sé. Jo vaig veure a Ibai. Bueno, Mi gran referente. una chica con referentes. Sí. Pues això, se l'havia mort el fill per una enfermedad tal i pues, quan Ana Obregón va escoltar això, òbviament jo sóc Ana Obregón i me caguen sa puta Sí, mare. perquè damunt este el fill tio. tenia 20 i pocs. Que era ben jove, o sigui... Clar.
I res. Entonces, com que ella va fer un comunicat, me pareix que era un post d'Instagram Sí, dient... Ana "Eres Obregón, claro, va un dir cabró". literalment, no todo vale, Risto. No És todo que vale. És que és això. I És va, que i me un pareix textaco, una reina, tia, una reinona. que sí. I, o sigui, es va xinar, òbviament, o sigui, ja em fotria perquè damunt de que ho digués així, com si fos una broma. Claro. En plan, a tu I el que pareix realment una no broma. està... o sea, no té ninguna base real per dir això, perquè Ana Obregón ha presentat les campanaes des de fa molts anys. Sí. O sigui, te vull dir... Sí. Això no té res que veure. La gent també ha comentat que, òbviament, este comentari, que no m'ho sorprèn en absolut, és un comentari ben misògin, Hombre, clar. perquè, òbviament, s'està referint... O sigui, algú... Risto es va referir a Alberto Chicote? No. Alberto Chicote, la gran víctima de tot això, en veritat. Perquè ningú li fa ni cas. Ni cas. Bueno, pues... Així, que continuï així. Entonces, Jo com preferís que parli ell que parli Risto, te vaig a dir. Sí, també te va... Sí, Desde però luego. bueno, de lluny. Entonces, com que s'ha vist un poc... se le ha visto un poc el plumero. I entonces, en el No, seu ell, programa... ell ja va en el plumero per davant. No, si és que... Pa no veure-lo. Si és que... si no el veus és que estàs segur, tu. I no res, en el seu programa Todo es mentira, va dir que és que ell no es referia a això. Plan, No, ell, no. ell no va donar, No. ell no va donar disculpes perquè ja sabem com Clar. és. Simplement, el seu comentari va ser no vaig a donar disculpes perquè ixe no era el meu propòsit. Clar. I, en plan, Lo que tu has moralitzar. entès que jo he dit no és culpa meua. Exacte. Jo dic coses i el que tu entengues és cosa teua. És que és això, o sigui, de veritat, quina persona, quin personatge. Que jo també pense que n'hi haurà gent que realment pense, bueno, tu dius una cosa i si una altra persona la malentén... Coño, però és que ahí no és que pues mira, jo malentendreu. discrepo. Saps el que te vaig a dir? Perquè quan tu li dius a una persona un comentari ofensiu, que per aquesta persona és ofensiu, dona igual en el... com tu volies dir-ho, si volies el que tu volies, així ja dona igual. Lo que importa és que tu has ofès a una persona en una cosa que tu has dit. Entonces, te parega tu bé o mal lo que tu hagis dit, demanar-li disculpes. Però és que no és lo mateix, no és lo mateix que jo te diga tonta que te diga que és que Sí, mira sí, que clar, broma clar. que s'ha mort el teu fill. Home, a veure, és que ahí no n'hi ha marge d'interpretació. Sí, sí, per Per això. a mi, personalment, jo crec que ahí és que no n'hi ha pèrdua. O sigui, tot el món sabia que referia a X i a Y. Punto. O sigui, no n'hi ha com... Ai, és que pot ser que ho diguera d'esta forma. No, ho ha dit d'una forma molt clara. Sí, sí. Damunt sent Risto, que ja sabem com és. Però és que, i també dona igual a qui se referisca, perquè si les dos, però en este cas Anna, que ha sigut la que ha parlat, s'ha vist com a que anava per ella, Claro. o sigui, ella realment ha de fer que això no s'ha de dir, perquè, en plan, no s'ha de dir. No és que no En m'ho tens que general. dir a mi, en plan, és que no s'ha de dir, saps? Aleshores és com a que, jo què sé, en plan, si jo faig una referència, en plan, jo dic, les rubies són tontes. I tu vens i me dius, tia, però és que jo no soc tonta. Jo te dic, no, si no anava per tu. I tu me dius, bueno, però és que... Ja, però bueno. Però és que soc rubia, o sea, saps el que te vull dir? Sí, és que això sí, però és el que te dic que en el context en el que ho va dir i, o sigui, en el context que ho va dir les campanaes, en el temps que ho va dir, tipo, sí, o en sea, el temps justet claro. en el que estava Ana Obregón fent les campanaes i Cristina Pedroche també, és que, bueno, Però ell va dir una cosa que era mentira, en todo es mentira, te quiero decir. és que és el seu programa. Claro, o sigui, és el seu és que programa. t'ho quadra, en veritat. I damunt és que, de veritat, va donar després un speech com supermoralitzant, tipo, Sí, sí. tu ara a mi què m'estàs dient? Literal. És que no tens dret a res, o sigui, és un mamarratxo. Sí, però bueno, mentre Risto continua amargant i amargant-se, Laura Escanes ha refet la seva vida Mira, en Álvaro mira. de Luna. Mira, no Ja sé està qui és. confirmat. No Sí, sé sí, qui sí. és. Álvaro de Luna és el que canta les cançons estes que se pare... Xea. No, fa temps va ser com tot un hit, saps? Vale. Bueno, la busques si vols. Búscalo. Bueno, pues ara crec que no, Mira, no, espérate. Que era la de Indios y Vaqueros y Juramento Eterno de Sal. ¿Te Bueno, sona? No, la veritat, però a lo millor sí l'escolte, en plan, després l'escoltaré Vale. i te dic. Però... Jo Però, tampoc sabia, jo no l'ubicava. però és que em fa igual, en plan, em fa igual. És una persona que és més o menys de la seva edat. Sí. Ja li tocava. Pensava que perquè anaves a dir bona persona. No, lo més important
És que no li traga No li traga- el doble d'edat. Sí, perquè és que l'última relació que va tindre va ser als 19 anys en una persona de 40. És que pobreta, de veritat, a mi em fa molta llàstima perquè les dinàmiques es veien. Ja van comentar així en este podcast quan ells van fer el seu podcast Sí. i, bueno, li donaven... I hi havia comentaris. Buah, és que li que donaven ahir ja sus estaven crits. mal en el seu Home, pues podcast. normal. És que normal. Si a mi me parla així, si és que la xica no se posava, quasi es posa a plorar i tot. Ah, sí. Collons pa, no, tio. Mira, jo Però bueno, m'agrada Laura, molt. chica, jo m'alegre de tu com la que més. Sí. Si Laura Stanes tiene 100 fans, yo soy uno de ellos. Si tiene un fan, soy yo. Y si no tiene ninguno, es que me he muerto. Y ya está. Y ya está. Y yo estoy en ella y ya está. És que s'ho mereix. Sí. S'ho mereix molt. Una altra ruptura important Sí. és la de Aitana I i Miguel Bernardo. El de Bernabéu, ixe. Ho han deixat. Bueno. A mi em fa molta gràcia perquè bueno, van fer una sèrie junts, la de la última, i en les entrevistes com per patrocinar ahir ja estaven malament. Jo Sí. penso que crec que ja ni estaven junts, però clar, tenien És que que- dur el papelón hasta clar. el final perquè estaven fent ahir la promo tal. Jo recordo que era com una entrevista en la que li deia tu havies pensat, en plan a Miguel, tu havies pensat fer alguna sèrie en Aitana tal, i diu, no, yo no tal, así como estábamos, nosotros estábamos bien, y ella comença, bueno, a Unes riures, miraes, també. en plan, como estábamos bien, saps? Sí, I aquella, bueno, Però és que quan ho van deixar, que va ser quan va ser la notícia de que Miguel se n'havia tornat a viure a casa dels seus pares, sí. ahir al principi van dir que no ho havien deixat i que estaven en teràpia de pareja. Ah, bueno. I després ha eixit que, efectivament, sí que ho havien deixat, perquè el podcast de Mamarachis, vinga, deixa podcast, és un podcast que jo recomano. No, però és un podcast, a veure, jo tampoc l'escolta molt, entonces igual han dit alguna burra i jo estic així recomanant aquest podcast. No, perdó, jo recomane el clip en el que diuen lo de Aitana. Però bueno, que van dir que una de les Mamarachis tenia relació amb gent que va treballar en l'staff de De l'última. l'última. I que van dir que els últims dies de gravació van ser... O sea, que com a que... Imagina't, si duien... Jo que sé que tardarien en gravar-ho, 4 mesos. Pues els 2 últims ja estaven, o sea, el tercer ja estaven com... Bueno, s'han separat, però bueno, no passa res, que així continuem treballant i ja està. I l'últim mes ja va ser de que no se parlaven Hòsties. i tenien que gravar. Te quiero És que jo decir. crec que vaig a veure-me-la solis pa, Sí, en veritat. plan dir, buah, així està. Sí, Tu no sé quants capítols té, però en el 7 tu ja dius... Així Se fa una huele, pudor. Literal. Però bueno, i res. I ara s'ha confirmat que està en Sebastián Yatra. Aitana, no Miguel. A veure, Miguel no. Però bueno, era una cosa que ja com se... La gent se ho olorava, jo ni puta idea, saps? Però la gent com que ja deia ai, que confirme que està en Sebastián Yatra, i jo dic, però esta gent No, però quan és s'ha que reunit no n'hi en havia- l'espai, o sigui, és que jo no No m'entenc. n'hi havia proves contundents realment. Però, o sea, perquè clar, tot esto com a que s'estava olorant perquè se duien molt bé en les gravacions de La Voz. Ah, sí, que van estar junts Clar. a la Voz, és veritat. O sea, yo creo que lo que va a pasar es que ellos dos ya se duyen bé. Després en La Voz se van unir més, tal, ahí començarien un poc Aitana a estar en un poc de malestar en la seva relació, igual ho contaria d'ell, passaria com el duelo, no?, dins de la relació, Claro. que és molt comú. Sí. Ja en el final de la última va dir... A la última, La última, Miguel. Michiki. La última. I pues ara està en l'altre. Pues bueno, a mi em pareix molt bé. Jo crec que això s'hauria d'aprofitar comercialment. I és Sí. que com van tindre un menú cada un, que ara... Un McMenú. Un McMenú, que ara en Sant Valentín facin un de Sí. Sí. És que estaria... No, el CEO del McDonald's Buah, bueno, i mira, se olor a l'augmento ja. estan els ulls que posen dòlars. sí. Està ja veient els euros caure. Sí. No, i me pareix estupendo, la veritat. La gent... és M'alegre que- per aquest xicón, o xicona, lo que siga. No, ho està fent genial. Que continuï així. Sí. De veres que sí. Que traguen el McMenú
Enamorados. Menú enamorados y que siga Sí. una mezcla del de Y que se Sebastián. diga, sí, y que se diga el primer McMenú. Uf, El primer McLove Menú. McLove menú. Ostres. Que mos paguen enamorados. Una també. cosa, si esta idea va cap avant, jo vull veure els euros... Jo també sóc CEO del McDonald's. Sí. Sense haver provat jo mai res del McDonald's. Pues no t'estàs venent bé, eh? No. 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 Si volen que ho prove, pues... A veure, si insistixen... No, en veritat no ho provaria. No. Vull continuar sent una persona que mai ha provat res del McDonald's, ni del burger. Uf. Continua així, ¿Cómo se jo siente? t'apoyo. Jo t'apoyo. No, però és de veres, la gent no s'ho creu. No, sí, jo m'ho crec. Bé, tu m'ho crec. Sí, veritat. Sí. No tinc jo pinta d'anar. No. Així que, No. com a molt ha fet un McFlurry, però no, No. crec ni que te l'hagis No. fet. Veus? No, de fet, vaig provar una volta uno de Álvaro. I estava horrible. No t'ha agradat? No sé de què... Segurament seria d'Oreo. Perquè a mi no m'agraden els Oreos. No. Estic creant-me molt de hate en este podcast. Senyor meu. No fumes. Pues bueno, si ho has provat i no t'ha agradat, por fora. Home, però si tragueren el McLove Menú, Home, jo faria l'esforç vital de demanar-me-lo. desde luego. Me torni pa Sant Valentín, el provi i me'n torni a anar. Però i si ja gravem? Gravem en el McDonald's, així no. Clar. Tu, com si estigués prisionera, en plan, no vull estar així, i jo, sí, movo. Però bé, fins ací este capítol. Esperem que us hagi agradat. Ha sigut un poc més llarg, però perquè veníem d'uno que era no res. Exacte. Era no Mos res. van quedar en les ganes. Clar. Ara estos són forces per als exàmens, que ja estan ahí. Uf, A la vuelta del cantón. a la vuelta. Estan. Però bueno, no passa res perquè dona igual si acabeu més pronter o més tard, si es comenceu més pronter o més tard, si estigueu més o menys junts. No passa res si se sentiu desgraciats, penseu que jo som més desgràcia encara perquè s'acabe el 2 de febrer. No crec que ningú s'acabe més tard que jo, desde luego. Jo espere no acabar-los tan tard. Espere, jo sols A tinc mi un m'agradaria. examen. Saps, tens uno? Sols tinc Jo tinc uno. uno a la setmana. Veges tu? Com si però- no haguera vingut jo des de setembre xamant matèria. No, que l'han donat tot avui. Avui, el dia de Reis, l'han donat. I ja me la tinc que estudiar. Dios. Me caguen a Marçalà, de veres. Mira, no anem a parlar d'això. Eh, Això no, per no, l'especial no. exàmens. No. Això ja nos veremos en el otro barrio. Sí. Pues no res. Això ha sigut el podcast d'avui. Moltes gràcies per la felicitació temprana de Gemma. M'agrada molt la performance. Esperem que us hagi agradat, que hàgiu desconnectat un rato i res, això. que comencem este 2023 Amb moltes amb ganes. moltes ganes, sí. Que I molta il·lusió, Que ja emoció, Hombre. com els animals del bioparc. Desde luego. Pletóricos de alegría. Pletóricos de alegría. Pues encanta. Ojalá. Ja veus, Bueno, un beset i que sigau sent amb trillat.